que hay gente con bicicleta, ¿no? Muy bien, muchas gracias. También yo me presto. También yo me presto. És el complement perfecte al circuit de València. No? Creiem que era el moment de donar un pas endavant, fer una escola de seguretat vial, donar a conèixer el circuit als més menuts, però fer-ho a través d'una activitat formativa molt important, no? Que és la seguretat vial. Com vos han dit, hem fet un esforç important, s'ha fet un esforç per part del circuit per part d'adaptar i acondicionar totes les instal·lacions i pensem que amb la col·laboració de la Direcció General de Tràfic i d'ABAE jo penso que hem fet un projecte redó, no? Un projecte que ha sigut un projecte auster, però que és un projecte que revaloritza les instal·lacions del circuit. No?